I entrem a la primera entrevista del programa, on avui parlem amb Lola Casanova, regidora d'Enfocament Turístic, Sostenibilitat i Platges de Deltebre, per fer balanç sobre la temporada turística a Riumar. Hola Lola, bon dia. Hola, molt bon dia. Lola, com ha anat la temporada? Com la definiries? Pues bueno, en principi hi ha jo diria que hi ha dos maneres de veure-ho. Des del punt de vista dels visitants que ens han visitat a lo que és l'oficina de turisme, ha hagut un increment molt, molt elevat. Hem arribat a més de 3.500 persones que han visitat l'oficina. I a nivell d'ocupació dels allotjaments, doncs molt bé, o sigui, ha sigut superior. Hem arribat a ser més elevada que abans de la pandèmia. Per tant, respecte a l'any passat, sobretot juliol i agost, hi ha hagut una pujada d'uns respectivament 5 i 6% més que l'any passat. El setembre una miqueta menys, però clar, quan parles en el sector, les sensacions són diferents. O sigui, està la banda de lo que és l'allotjament i la banda de les activitats. Llavors, el que són les activitats sembla ser que ha sigut més just, diuen, no tots, no és una cosa uniforme, no ho diu tothom, però sí que això també ens fa reflexionar en que s'han d'agafar dades quantificades també de les activitats per a poder-ne portar un seguiment, tal com se fa en l'allotjament, que avui ha sigut un estiu molt bo, o sigui, realment hem superat la mitjana de les Terres de l'Ebre, i inclús de Costa Dorada, excepte el setembre, excepte el setembre, que dic que ha baixat una miqueteta, poca cosa. I bueno, la veritat és que jo crec que el sector, ara no hem fet encara la reunió, però crec que el sector està content, però hi ha això, hi ha aquest tema de que al final crec que la gent surt igual de vacances, el que passa que si el poder adquisitiu baixa, doncs potser gasten menys. Aquesta és la conclusió una miqueta que crec que puc arribar si tinguem més informació de les activitats turístiques. Clar, el que dius, no? La gent surt, marxa, ve aquí baix, però igual no gasta tant en activitats. Sí. Vale. Sí. Que us fa falta això, tindre seguir el seguiment de les activitats per tindreu millor la dada. Sí. Però en termes generals, Lola, ha pujat tant, vull dir, els allotjaments com el número de persones que heu atès a l'oficina de turisme. I a què es deu aquest augment? Bueno, no sé, nosaltres l'augment ha sigut realment a l'estiu, però estem fent una campanya seguida, durant tot l'any, que el que intentem és projectar el Delta i projectar Deltebre d'una manera, a vegades no tan visual, sinó que nosaltres han participat en diferents propostes a través de mitjans per visualitzar la nostra destinació i també el fet de que sigui superior a la resta de les Terres de l'Ebre, el que és l'increment, pot ser perquè jo crec que des de diferents àmbits, tant des de Patronat, que també amb la seva col·laboració fem difusió, com nosaltres també a nivell de l'Ajuntament hem anat fent difusió en diferents àrees. I sobretot el que intentem és desestacionalitzar, o sigui, tots els esforços que posem tant en destinació turística intel·ligent, que és una novetat, jo crec que també ens hem donat a conèixer així aquest any per este fet, i tot apunta a que és una destinació de qualitat, que sobretot la majoria de la gent que ha vingut, perquè hem recollit també aquesta dada aquest any de la motivació que els ha portat aquí a vindre, és sobretot les rutes i els itineraris i sobretot també la natura. Per tant, és un tema que ens indica que hem de continuar lluitant perquè ser una destinació que cuida la natura, que cuida l'entorn, i els visitants que venen és important que tinguin això clar, perquè una persona que ve motivada per això també és una persona que ho cuidarà també.
Sí, exacte. No, el que està clar és que el turisme de natura, ornitològic, vull dir, les coses cada vegada sostenibles, vull dir, està al crit del dia i és una cosa, un factor per aquí, que aquí baix baixa la gent a veure. I Lola, com dèiem, a l'oficina de turisme ha atès més de 3.500 persones. Quin assessorament feu des de l'oficina als turistes que venen? Pues, aquest any hem tingut dos informadores que només se dedicaven bueno, entre altres coses, però sobretot a donar, ho hem tingut extra durant l'estiu, al Consell de Riomar a donar informació turística de lo que la gent demanda. Llavors, d'això és el que nosaltres hem fet un recull de què és el que la gent demana i pues, és això, és itineraris. Nosaltres los fem sempre una proposta oberta, sobretot elles en això són molt curoses de no recomanar un restaurant o no sé què, sempre de donar-los pues, totes les opcions que tenen, com se poden moure, quins llocs o quines activitats poden fer i al final a respondre les seues inquietuds i recollir les dades que són importants per a veure la tendència i anticipar-nos a aquesta tendència per a poder fer les coses que la gent demana. I d'on són els visitants que venen? Pues bueno, aquest any ha sigut pues, un 49% de persones franceses. Però realment el turisme francès no és que hagi pujat tant i tant, només el que és a Catalunya, però jo crec que això es deu al càmping també. Llavors està molt a prop del càmping, l'oficina, i sí que han anat molts visitants. Però la meitat de gent és nacional i la meitat internacional. Tenim gent que ha vingut d'Irlanda, gent que ha vingut de tota Europa, i inclús veiem alguna nació que és novedosa aquí al territori i bueno, pues fa gràcia, no? que ja la xifra compta alguna cosa, perquè això vol dir que també ens podem obrir a altres mercats, perquè també tindré un sol mercat té els seus riscos i pues un 29% són, si no recordo malament la xifra, són catalans. Vull dir, turisme interior ne tenim molt i això és una cosa bona, perquè al tindre turisme de proximitat, això vol dir que és més fàcil mantindre-ho tot l'any. Que no. Claro. I després pues, el fet de poder també que hi hagi diferents activitats durant tot l'any que són, doncs, per exemple, en l'àmbit esportiu, no? la triatló o el clínic que vam fer a principi d'any, al març, a l'abril, març, depèn de com cau la Setmana Santa, la triatló, després fem mescla, després fora de temporada doncs, vam fer el festival, el campionat d'Europa de wakeboard, sí. Que vam portar des de... Claro, això són coses que es fan fora de temporada, fan allargar una mica la temporada, però també fa que la gent que només pot viatjar en temporada senti a parlar de la destinació en un moment que tenen ganes de sortir o que és plantejar-se potser les vacances cap a este territori. En termes generals, aquí molts francesos. I els alemanys també han augmentat, veritat? Sí, també han augmentat. Ha augmentat lleugerament la xifra d'alemanys, que era un mercat que teníem molt i havia baixat, i ara sembla que està tornant a pujar una miqueta, tot i que és sensible. La xifra no és tampoc molt alta, però sí que ha augmentat. I de les platges què me'n dius, Lola? Bueno, pues, les platges molt bé, molt contents perquè aquest any hem tornat a tindre el guardó de la bandera blava. A més, això no és només un guardó, jo sempre dic que aquí detrás del guardó hi ha molta feina, hi ha exigències que per sort ens posen la bandera blava per a que gràcies a poder-les, a intentar-les complir, som cada vegada, tenim estos criteris que demanen, intentem complir, som millors i som millor destinació, com és l'accessibilitat. Això també és un tema a millorar, és un tema que ja estem posant molts esforços des de l'Ajuntament perquè tenim molt de recorregut i tenim, dins a lo que són, per exemple, els eixos de la destinació turística intel·ligent, el que vam quedar més per sota de la mitja
seria el que és innovació, tecnologia i accessibilitat, i per això en això és el que en aquest any que comencem, que just ara fa un moment presentàvem el nou pressupost, posem això també en posar més tot el que podem en poder afavorir i poder créixer en el que és l'àmbit de l'accessibilitat. Per això tenim la platja que hem consolidat el fet de la platja sense fum, ja ho han publicat, que és platja sense fum a una part de Riomar, donant així també oportunitat a aquelles persones i també a nivell de residu i tot això és superimportant. Tenim el que és la passarel·la que vam fer l'any anterior en materials reciclats, recuperats del rebuig, que és per a persones on poden creuar-se 2 cadires de rodes perquè té l'amplada suficient per a poder accedir a la platja. I després tenim 2 platges meravelloses, verges, que per a la gent que no vol una platja verge i no vol serveis en quant a altres tipus de serveis que es necessiten en bandera blava, sinó que llavors tenim la platja de la Bassa de l'Arena i la Marquesa o la Punta del Fangar. I també aquest estiu heu reforçat la biblioplatja. Sí, hem fet activitats també a la biblioplatja, que això ho porten des de Cultura, però és una activitat a la platja que ha agradat. També nosaltres des de la regidoria de sostenibilitat també vam tindre una proposta molt bonica, que vam fer una activitat de materials reciclats a la platja en los crios, i sempre és una cosa bonica que puguen reunir-se diversos crios que estan en una platja per fer una activitat que vulgui contribuir a la protecció del seu entorn i a la conscienciació. Clar, perquè Lola, podríem dir que la sostenibilitat juga un paper clau al turisme d'aquí del Tebre. Sí, de fet és un dels eixos que vam quedar més bé en el que és la destinació turística intel·ligent, però no ens podem quedar aquí, vull dir, sempre hem d'anar millorant, s'ha de mantenir aquest equilibri de que les coses que tinguéssim, que el turisme servisca per a millorar el que tenim i no per a deixar-ho més malament. I això és una cosa que s'ha de pensar en cada cosa de les que fem, de que al final deixéssim les coses, les persones que vinguen, millor del que s'ho han trobat. I això no és un repte fàcil, però jo crec que se pot aconseguir. I Lola, com ja comentaves abans, durant tot l'any heu estat organitzant diferents esdeveniments per tal de trencar l'estacionalitat i que no es concentri tot el turisme a l'estiu, sinó que durant tot l'any vingui gent aquí. Sí, o sigui, nosaltres totes les campanyes, o sigui, hi ha un tema d'una revista que col·laborem, sempre el missatge és que Deltebre és atracció natural tot l'any, no només els mesos d'estiu. De fet, jo crec que el tema va molt més enllà, pot ser la disponibilitat de la gent de quan tenen les vacances, perquè realment la gent que pot vindre fora de temporada, veiem que sí que hi ha gent, no tenim tantes dades perquè l'oficina de turisme no està oberta, venen en caps de setmana, però i evidentment no és com l'estiu, o sigui, el novembre aquí és un mes, és el pitjor mes, ¿vale? O sigui, la gent aprofita per fer vacances perquè aquí realment hi ha molt poca gent, però després hi ha sectors que viatgen fora de temporada, com lo del birdwatching, que és superimportant i crec que és un sector és un sector, vull dir, és una tipologia de viatger o de persona que ve a conèixer territoris que tenen especial interès en la protecció del seu entorn i per tant mos agrada molt que vinguen. A més, els agrada el nostre territori perquè tenim una varietat d'espècies molt gran i a banda també el turisme esportiu, que també va fora de temporada. Molt bé. I a part d'això també podríem sumar-li gent, per exemple, de Catalunya que viatja en cap de setmana, com diem abans, i que ve aquí, tant sigo turisme de natura, ornitològic o no, que ve aquí i perquè al final és el que comentàvem, lo delta del Tebre té un valor turístic que és que de vegades la gent de Catalunya
si ho coneix, bé, però fa falta també... Hi ha gent que no ho coneix, el valor que tenim aquí. Sí, jo crec que cada vegada això està passant menys. Jo crec que cada vegada mos estem fent notar o mos estem... Realment també tenim el tema no? Aquest any hem sigut regió mundial de la gastronomia. Pues el turisme gastronòmic és un turisme que gasta un 30% més que la mitjana i que a banda mos beneficia i aquí ho tenen tot. Tenim el millor producte de quilòmetre zero i tenim tot per a fer-los a la gent que estan interessats i interessades en el turisme gastronòmic, és un dels millors puestos, si no el millor que poden vindre. I Lola, de cara al futur, esteu treballant en el projecte del hub turístic del Carrilet. Mos pots explicar? Sí, doncs és un projecte, jo tinc molta il·lusió i és un projecte molt xulo que és la finalització d'una etapa de lo que és l'avinguda Carrilet i allí anirà una estructura, un prefabricat i és un espai de trobada perquè les persones que venen de fora tinguin un espai com un punt d'arribada i des d'allí hi haurà tota una oferta innovadora i tecnològica per a poder orientar-se, veure quins serveis tenen al municipi i també recomanar rutes. Hi haurà una aula d'aprenentatge on hi haurà diferents vídeos on se recrearà el que és el Carrilet i donarà una segona vida a lo que era l'antiga estació del Carrilet, encara que sigui en realitat augmentada o en vídeos. I llavors és un projecte que crec que marcarà també una altra etapa en el que és el turisme del nostre poble. I és el que dies abans, no? Que igual no us podíeu encantar en la tecnologia i en tot això, i clar, esta proposta, vull dir, és el que compleix, no? Sí, o sigui, nosaltres el que és l'anàlisi que tenim de la destinació turística intel·ligent, el bo és que no s'atura a que et faiguen el diagnòstic, sinó que te marca una mica o molt les pautes en les que tens que millorar, les que has de millorar i si aquestes estan alineades en el nostre programa i en les nostres intencions, anem allí als punts més febles com a prioritaris. I tant. Doncs moltíssimes gràcies, Lola, per fer-nos este balanç, este repàs de turístic que hi ha hagut aquí a Deltebre i a Riumar. I no res, estarem pendents del tema. Moltes gràcies, Lola. Moltes gràcies a tu. Adéu.